El problema, o potser l'aspecte més pertorbador de tot plegat, no és només que els individus, nodes en la freda terminologia de xarxes, es connectin o desconnectin segons patrons previsibles, sinó que aquests patrons es repliquen, s'autoajusten i es reforcen fins a formar estructures de significat gairebé orgàniques. Xarxes dins de xarxes, dins de xarxes. No som nosaltres qui ens movem per les plataformes, sinó que són les plataformes les que es reconfiguren al nostre voltant, creant estructures que ens aïllen sense que ho percebem, fent que cada interacció sigui una validació del que ja pensàvem, cada connexió una porta cap a una habitació on totes les altres veus ja han estat filtrades. I això és el més fascinant i el més aterridor alhora. La parametrització de la realitat no només reflecteix com ens relacionem amb la informació, sinó que també la modela, fa que el que és visible ho sigui cada vegada més i el que és marginal quedi dissolt en el soroll de fons. I llavors arriba la qüestió de les comunitats, perquè cap xarxa és massa homogènia, cap estructura es distribueix de manera uniforme. Hi ha densitats, concentracions, fractures. Els algoritmes de detecció de comunitats, aquests mecanismes pensats per segmentar i classificar, per agrupar nodes en base a afinitats aparentment espontànies, acaben fent molt més que ordenar informació. Construeixen realitats alternatives. No és només que estiguem atrapats en bombolles informatives, és que aquestes bombolles són tan poroses com calgui perquè la informació hi entri en la forma precisa en què ha de ser assimilada, tan tancades com necessitin per evitar interferències indesitjades. És un mecanisme elegant, d'una precisió quirúrgica. La hiperpersonalització del contingut no només et dona el que vols, sinó que t'ensenya a voler el que t'està donant. I això genera un fenomen més subtil i més perillós que la censura clàssica. La il·lusió de l'accés total mentre l'estructura a la de la xarxa et guia cap a conclusions predefinides. El més inquietant és que aquestes mateixes eines d'anàlisi, que es van desenvolupar per comprendre els fluxos d'informació, poden ser utilitzades per manipular-los. Poden servir tant per detectar patrons com per crear-los, tant per estudiar el poder com per consolidar-lo. La mateixa xarxa que podria ser una estructura de democratització radical també pot convertir-se en el mecanisme definitiu de control i vigilància. I el més pervers és que el procés no és imposat des de fora, sinó integrat en la pròpia lògica de la plataforma. No cal imposar una veritat única, quan pots fragmentar la realitat en tants miralls com calgui perquè ningú no pugui reconstruir la imatge sencera. I això ens porta a la pregunta fonamental, la que no ens agrada fer-nos perquè no té una resposta còmoda. Què vol dir controlar la informació en aquest context? Per què no es tracta només de qui posseeix les infraestructures, sinó de qui pot definir els marcs cognitius en què operem? La sobirania informativa no és només una qüestió d'independència tecnològica, és una batalla per la capacitat de discernir, per la facultat de construir coneixement fora dels límits imposats per arquitectes que no hem triat. I aquí és on tot es complica, perquè la fragmentació extrema no és només un problema polític o epistemològic, sinó una redefinició radical del que entenem per realitat compartida. Això ens en deixa en una cruïlla que no és només tecnològica, sinó també filosòfica. Com mantenir la sobirania humana en un entorn on la realitat mateixa es configura segons regles que no controlem? Com evitar que la interficialització total no esdevingui, en última instància, una forma de condicionament sistèmic on la capacitat crítica es dissol en un mar d'estímuls personalitzats i respostes automatitzades? No és només una qüestió d'ètica digital, és una qüestió de supervivència cognitiva. I això ens porta a la gran ironia. La promesa inicial de la xarxa era la descentralització, la capacitat de generar una intel·ligència col·lectiva més enllà de les estructures tradicionals de poder. Però el que hem construït en la pràctica és un entorn on la informació es distribueix de manera descentralitzada, però el control sobre les interfícies és més centralitzat que mai. És aquí on es juga la batalla final per la sobirania informativa. No en la producció de contingut,
sinó en la capacitat de decidir qui veu què, qui té veu i qui queda silenciat per l'eficiència mateixa de l'algoritme. I al final, la pregunta no és només com funcionen aquestes tecnologies, sinó per a qui funcionen. No és suficient comprendre com operen les interfícies. Hem de preguntar-nos qui les construeix, amb quina intenció i amb quines conseqüències. Perquè en un món on la informació és el territori i els algoritmes són les lleis, qui programa les interfícies programa la realitat. I la realitat, ens agradi o no, està en joc.